Com estàs, Cristina? Molt bé, Àlex. Fa dies que hi penso amb els reptes que tenim joves i advocats in-house al col·legi. Realment són reptes comuns i a la vegada reptes que hem de fer front. Jo crec que en l'any i els anys que ens esperen hem de fer front pel que fa als joves a aconseguir que formin part de tota la vida col·legial, seccions, comissions, que realment sentin aquest sentiment de pertinença al col·legi, que se l'estimin. I pel que fa als advocats in-house, hem de treballar el secret professional, hem d'acompanyar-los des del primer dia fins l'últim, perquè un advocat in-house és tan advocat com l'advocat que trepitja els tribunals. Àlex Salvador, jove, president del grup d'advocats joves, advocat d'empresa, delegat de protecció de dades de Fundació La Caixa, impulsor i integrador de la Intercol·legial Jove, que aglutina tots els joves dels col·legis professionals de Catalunya. La prioritat d'aquesta candidatura és que el col·legi també sigui dels joves.